Bé, bon dia. Avui venim a donar una notícia que jo crec que és molt important justament per l'educació d'aquesta ciutat. Avui, en realitat, estem aprovant el projecte de dotació de serveis del solar que serà necessari per poder construir l'Institut de Sant Ferriol. L'Institut de Sant Ferriol sí que és vera que és segurament la demanda ciutadana número 1 en relació a les necessitats educatives que té Palma, i sí que és vera que han estat 30 anys que també la comunitat educativa i sobretot diria Sant Mipa de Sant Ferriol, però també Sant Ferriol en si, també s'havia reivindicat i demanat fins en el moment. Jo, per la meva banda, crec que també voldria dir com a regidor d'Educació que agraeix sobretot la feina que s'ha fet des de la regidoria d'Urbanisme per poder posar en marxa aquesta passa importantíssima per poder fer possible aquest projecte, i també dir que ha estat molt fàcil fer feina entre les dues regidories per poder arribar fins avui. D'alguna manera, el projecte va iniciar des de la redacció del projecte se va iniciar des de l'àrea, i després tota la resta i tota la tramitació, que és complicadíssima, sí que és vera que s'ha duit des d'Urbanisme. Jo sí que, aprofitant ara que també tenim un micro, sí que crec que és important que aquesta primera passa, que ja és real, també vingui acompanyada dels esforços que també s'ha de fer des de CIVISEC i des de la Conselleria d'Educació, que són els qui han de fer possible l'institut i són els qui han de posar en marxa tota la redacció del projecte per construir el centre, i que permetrà d'alguna manera acabar posant en marxa aquest institut. Bé, jo crec que és un dia que han passat segurament 30 anys des de les primeres peticions, però que a la fi hi ha una passa real per poder fer possible que se posi, perquè tinguem aquest institut responent a aquestes necessitats i aquestes demandes ciutadanes. I bé, jo ja passo la paraula a la regidora d'Urbanisme. Molt bé. Sí, com s'ha comentat, ja hem aprovat el projecte d'urbanització i de dotació de serveis d'aquest entorn per poder fer efectiva aquesta reforma a l'entorn del solar que hi ha d'haver el futur institut, i per com s'ha dit, perquè en paral·lel la Conselleria d'Educació ja vagi elaborant el projecte d'institut, i així podran treballar en paral·lel mentre se fa l'urbanització de l'entorn, se pugui anar avançant amb l'institut, perquè evidentment no són processos, són processos que necessiten el seu temps, necessiten mesos de feina, i tot el que puguem anar avançant en paral·lel serà positiu. El que voldria remarcar des d'aquí és que nosaltres, com a Ajuntament, com a equip de govern, liderat per la Regidoria d'Educació, perquè és qui va recollir aquesta reivindicació històrica dels veïnats i dels alumnes, o dels que volien ser alumnes, dels infants que volen ser alumnes d'aquest institut, va recollir aquesta petició i mos la va traslladar a Urbanisme també, a Model de Ciutat, perquè poguessin fer feina conjuntament, perquè són projectes amb una certa complexitat que s'han de posar d'acord diferents aspectes. A més, vull recordar que aquesta carretera, ja on intervendrem, és competència del Consell de Mallorca a dia d'avui, i per això també necessitam que el Consell de Mallorca mos cedesqui aquesta carretera de manera definitiva i formal perquè nosaltres puguem executar les obres. Però el que vos explicam avui ja és una passa molt important i una passa fonamental per poder fer realitat aquest institut, que és aprovar el projecte d'urbanització. Aquest projecte d'urbanització té un cost de 975.000 euros,
i tenim el finançament per poder-ho abordar. Per tant, per lo que fa a l'Ajuntament de Palma, estem fent la nostra part dels deures. Ara els hi pertoca també en el Consell de Mallorca i a l'àrea d'infraestructures posar-se d'acord amb aquest conveni per cedir la carretera a l'Ajuntament de Palma i, per un altre costat, a la Conselleria d'Educació per realitzar el projecte i executar les obres del futur institut. Però repartesc, per lo que fa a l'Ajuntament de Palma, estem donant passes decidides i concretes per tenir aquest institut nou. També voldria fer menció que aquesta reivindicació històrica, com han comentat en Llorenç, que és de fa gairebé 30 anys, en aquest moment, a dia d'avui, a la plataforma que reivindica i demana aquest institut, hi ha pares i mares que ja quan ells eren petits formaven part de la plataforma que reivindicava l'institut per poder ells estudiar en aquest institut. Com que ells no varen poder estudiar en aquest institut, continuen reivindicant aquest institut perquè hi puguin estudiar els seus fills. Per tant, és una lluita que ha passat de pares a fills i ara està passant de nous pares, que ara ja són adults, en els seus fills. Després d'aquests 30 anys, és una deuta històrica que tenim amb aquest col·lectiu, amb aquests veïnats i veïnades de Sant Ferriol i d'altres zones de l'entorn, i per això creiem que era imperdonable que l'Ajuntament de Palma no fes aquestes passes decidides que estem fent a dia d'avui. I ara sí que amb aquesta aprovació del projecte, tenint el finançament per poder realitzar les obres del projecte, nosaltres estem contribuint d'una manera ferma a que això sigui una realitat. Per lo que fa en el projecte, Ivan, per favor, qualcun pot passar. Per lo que fa en el projecte en si, és un projecte que, com dèiem, és un projecte que s'ha d'executar a una carretera, que és l'antiga carretera de Manacor, amb un tram que, efectivament, el tram que realment hauríem originàriament hauríem d'intervenir, és el tram que estaria davant el solar que cedim a la conselleria, que és aquest solar que està en color ratxat vermell, però el que nosaltres fem, per més fer, perquè tenim molt d'interès en que aquest projecte tiri endavant i que estigui l'institut a un entorn en les millors condicions possibles, el que fem és una intervenció de tot un tram molt més ample. Com podeu veure en aquesta imatge, no només intervenim a davant el que serà el futur institut, sinó que intervenim a tot un tram molt més important fins a la rotonda. Aquesta rotonda existeix a dia d'avui. Val? Aquesta és la rotonda que ens connectaria amb Son Llàtzer. Val? Aquí tenim Son Llàtzer, perquè vos situeu. Ara, si anem una mica en el detall, veureu que hem cercat la solució més senzilla per donar una viabilitat còmoda en el trànsit rodat d'autobusos i de vehicles privats, però també a bicicletes i a vianants. Val? Hem volgut combinar tots aquests diferents estils de mobilitat perquè l'institut sigui un entorn que hi puguem arribar amb facilitat i amb total seguretat, que això també és un factor molt important. Perquè vos faceu una idea, a dia d'avui aquest tram de carretera és només aquests dos carrils que veus aquí, veus aquesta mitjanera existeix, el que és trànsit només va per aquests carrils d'aquest costat d'aquí baix, val? Que hi ha trànsit en dues direccions, un carril per cada direcció. Tenim aquesta rotonda i aquella rotonda d'allà no existeix, serà una rotonda nova. La gent aquí, la gent que ve de Palma, en cotxe, ve d'aquí i fa un sentit i se va cap a Sant Ferriol. Val? La gent que ve de Sant Ferriol ve, travessa així de sa. I per tant, el que volem fer és un sistema de vials, que ara vos comentaré, allà on la gent que vengui de Palma pugui venir per aquesta carretera, faci aquella petita rotonda nova i pugui anar a l'institut i passi a l'altre costat de la mitjanera, que ara a dia d'avui no hi ha trànsit, en aquest costat d'aquí dalt de la mitjanera no hi ha trànsit, només hi poden passar bicicletes i vianants. En el futur, amb aquest projecte, també hi podran passar els vehicles que venen majoritàriament, els que vendran de Palma, que vulguin anar a l'institut, passaran aquella petita rotonda i passaran a l'altre costat de la mitjana. Si podem ampliar amb la següent imatge, ho veurem més clarament. Aquesta és la rodona nova. Val? D'aquí venim des de Palma, en cotxe, amb autobús, i tindrem dues parades noves d'autobús, aquí veus, que són aquestes dues parades noves que no existeixen. Hi ha una parada d'autobús a l'altra rotonda, que ja és existent, però en posam una aquí davant
perquè aquí davant tindrem l'institut i així tindrem dues parades d'autobús, d'anada i de tornada, que poden ser de CMT, evidentment, perquè pugui haver una nova parada perquè la tinguin a davant els alumnes o el professorat o els pares i mares que vulguin venir amb autobús. Per tant, farem aquesta, si venim des de Palma, farem aquesta rotona i ens incorporarem en aquest nou vial, que és un vial nou, que ara mateix no hi ha trànsit, i hi haurà trànsit. Com veus, aquí hi ha una vorera, que és una vorera molt important, estem xerrant d'una vorera de 5 metres i mig. No hi ha a Palma cap vorera tan ampla com aquesta, perquè ens cenyim a el que ens demana accessibilitat i perquè voldrem passos de vianants amples, especialment davant dels centres educatius. Per tant, estem parlant d'una vorera molt ampla, de 5 metres i mig, un carril bici, també, amb un carril bici important. A més, volem que els joves també puguin anar amb bicicleta i les seves famílies fins a l'institut, com no pot ser d'altra manera, o amb patinet, o amb altres modalitats que van pel carril bici. I després generam aquest carril que d'entrada i després se generen dos carrils per tenir més versatilitat amb els diferents vehicles a motor que puguin passar per aquí i se combinen els diferents aspectes de mobilitat. Pots passar l'altra imatge, Ivan, per favor? No se veu. Pots passar la primera? Aquesta. Val? Aquí estem, en aquest tros d'aquí. El que m'he explicat fins ara és aquest tros d'aquí. Com veus, aquí tenim una sèrie d'aparcaments que seran per aturada, perquè els pares i mares o els avis puguin venir en cotxe i fer una aturada per baixar els infants o per descarregar les persones que hagin d'anar a l'institut. I, a més, per un altre costat també, enfront, en aquest espai d'aquí que veiem triangular, aquí serà també una parada d'autobús escolar. Si hi ha un autobús escolar o si per fer una excursió se necessita aturar un autobús perquè recolgui els infants o els joves de l'institut, puguin tenir aquí un espai ample de transport col·lectiu just aquí davant l'institut. Recordem que l'institut està aquí, és aquesta parcel·la d'aquí. I després d'aquests dos carrils s'unifiquen i se genera ja només un carril perquè puguin tornar a sortir a la redona que existeix actualment i continuar el seu trajecte de la manera que considerin, tant els vehicles privats com també el transport col·lectiu que hi pugui haver. Veus? Com veus, aquí hi ha una altra parada d'autobús, com dèiem, de CMT, que és una parada que ara mateix se troba aquí, perquè això està abellissat, això, aquí no hi ha aquesta zona verda, no existeix, val? I la parada d'autobús està una mica més endavant i la situam aquí perquè sigui més còmode en aquesta nova distribució de l'espai. Com veus, també s'incorpora aquí arbrat, també s'incorporarà arbrat a tot el trajecte de vianants, que per aquí vas carril bici, i vianants també hi haurà arbrat, que és un aspecte important, com sabeu, per la ciutat, i a més, com no podia ser d'altra manera, s'incorpora tot l'enllumenat, les pluvials, la xarxa d'aigua potable, la xarxa de gas, d'electricitat, tots els subministres necessaris perquè l'institut pugui funcionar en plena normalitat. Per tant, aquest projecte respon a la reivindicació històrica dels veïnats i veïnades de Son Ferriol. Vull recordar que Son Ferriol és una població cada vegada més jove. Hi ha moltes famílies joves amb infants petits o joves que els propers anys s'hauran d'incorporar a un institut. I crec que és un moment allà on han de donar resposta també a aquests joves i infants perquè puguin tenir un institut a prop i no hagin d'anar a Marratxí o altres zones llunyanes de Palma, com han de fer ara, i com dèiem, és una deuta històrica. Però a més de donar resposta a aquesta necessitat de l'institut, estem fent un projecte més integral que millora aquest entorn en relació a la mobilitat i passarem de tenir una carretera pura i dura a tenir un vial molt més amable allà on el pas de vianants, de bicicletes, de transport públic sigui molt més còmode i doni resposta a les diferents necessitats que tinguin els usuaris d'aquesta zona. I aquesta informació que vos volíem donar avui, que crec que tenia rellevància per l'esperada que ha estat.